L'aigua ha estat la protagonista de la tamborinada d'enguany. Coincidint amb l'any internacional de la cooperació en l'esfera de l'aigua, s'han fet tallers i jocs per conscienciar que aquest és un bé escàs i que cal estalviar-ne. Els nens més grans, construeixen conjuntament amb les famílies amb la idea aquesta de portar l'aigua des dels pous, des dels orígens, fins a les cases. L'aigua és un servei una mica, diguem, desconegut, no? L'aigua surt de l'aixeta i a partir d'aquests jocs pretenem doncs, que siguin més conscients, no? D'on ve l'aigua, per què serveix l'aigua. La Fundació La Roda, els organitzadors de la tamborinada, compten durant tot l'any amb més de 1.000 voluntaris que treballen amb infants en risc d'exclusió. Amb aquesta ja són 36 les edicions d'una festa que posa de manifest que Barcelona és un referent en l'associacionisme. Només a Barcelona tenim censades més de 5.000 inscrites, més de 5.000 entitats, i aquesta societat civil arriba sovint on les administracions públiques, potser pel moment que vivim, però potser tampoc ens toca arribar a tot arreu, i arriba aquesta societat civil, no? Avui el que tocava és donar a conèixer totes aquestes activitats i, sobretot, gaudir de la festa.